La reina Sofia ha entregat este migdia els premis que atorga el Reial Patronat sobre discapacitat als millors projectes d'integració, rehabilitació i accessibilitat. Entre els guardonats, els municipis de Torrent i també de València. El premi està dotat amb 15.000 euros. Des de fa 5 anys, el municipi de Torrent treballa per a fer una gran ciutat per a tots. Per això s'han fet accessibles 300 carrers, 950 guals i més de 60.000 metres lineals de voreres. I això li s'ha donat, jo crec, més llibertat a totes les persones que tenen una discapacitat i hem de seguir treballant per facilitar l'accés a totes les persones amb discapacitat a qualsevol punt de les nostres ciutats. El Premi a l'Accessibilitat Universal per a municipis de més de 100.000 habitants l'han compartit Vitoria-Gasteiz amb València. Reconoce el compromiso sólido, inquebrantable de ambos municipios por conseguir una ciudad para todos. Estos guardons reconeixen la continuïtat en el treball. Lo més important és que la persona amb discapacitat puga desplaçar-se, puga anar a buscar un lloc de treball, puga acudir a aquest lloc de treball, puga eixir de sa casa, puga tindre llibertat, no? Per tant, pensa que hi ha molt per fer. La ministra de Sanitat, Ana Mato, ha anunciat la pròxima creació d'una llei general de la discapacitat. Enginyers, infermeres, dissenyadors gràfics o dependentes són algunes de les 800 ofertes de treball que ha posat sobre la taula el programa Ocupa't, un nou espai de servici públic